24 hores després que els quatre partits de l'oposició de Bigues i Riells hagin presentat la moció de censura contra l'alcalde convergent Joan Vila, ja hi ha les primeres reaccions de les executives comarcals dels partits. La direcció comarcal del Partit Socialista no es mostra satisfeta amb la moció, però també creuen que Vila no ha aconseguit fer les coses bé perquè en un any no ha pogut formar un govern sòlid. Creuen que les mocions sempre provoquen situacions traumàtiques en el municipi. El portaveu del PSC a Bigues i Riells i futur alcalde, Joan Moreno, coneix la situació, però s'aferra al suport unànim dels 35 militants de l'Assemblea Local que van donar suport a la mesura. Iniciativa i Esquerra ho atribueixen, sobretot, a la manca de diàleg amb l'actual alcalde. A més, Esquerra, que en el ple d'investidura, recordem, va facilitar que Vila fos alcalde, diu que el seu canvi de parer respon, sobretot, a la postura de l'actual govern amb l'últim informe de la Pedrera. Per la seva part, les direccions comarcals, tant de CiU com del Partit Popular, encara no han volgut donar la seva opinió sobre aquesta moció de censura. I recordem, ha estat la primera de la legislatura a tota la comarca. Les reaccions de la població tampoc s'han fet esperar. Al Facebook de l'Ajuntament de Bigues i Riells hi ha més de 200 comentaris de veïns opinant. I a Twitter també s'han recollit algunes opinions. A nosaltres, com a direcció comarcal, no ens fa especialment feliç la presentació d'una moció de censura, perquè entenem que aboquem en aquella població, en aquella ciutat, a la pròpia administració local, a una situació de gestió política, de relacions personals, molt complicada. Dit això, vol dir que valem la posició de l'alcalde de Bigues, el senyor Joan Vila? Doncs tampoc. També ha demostrat una certa incapacitat per acabar forjant majories al seu poble. El govern municipal de Convergència i Unió es negava doncs, a negociar o a fer participar les forces de l'oposició en aquesta presa de decisions. Per tant, entenem doncs, que la situació era prou greu com perquè es produeixi una moció de censura, i el que ens hauríem de preguntar és què passa a Bigues i Riells, què estava passant a Bigues i Riells perquè tots els partits es posin d'acord per fer fora un alcalde. Hi ha una sèrie doncs, de punts per Esquerra importants de que no es podien deixar de banda a l'hora de negociar, i un d'ells, clar, evidentment, era la Pedrera. La Pedrera sempre ha sigut el polvorí, no? I clar, només faltava això, doncs l'últim, a l'abans pla aquest que hi havia de temps fins al dia 28 per respondre i per donar-li solució, clar, vull dir, s'havia de fer una cosa, s'havia de prendre una decisió ràpida, perquè llavors sí que ja començava a ser ja irreversible, diguéssim. De certa manera, potser, doncs, no sabem si es podrà aturar o no, però almenys, com a mínim, que s'intentarà posar totes les traves possibles.